A ver, ¿se escucha? Vale. Gràcies, Lucía. Vale, bona vesprada a totes i a tots. Quan són les 7 de la vesprada comencem el primer ple ordinari de la nova legislatura del dia 26 de juliol de 2023. L'expedient és 2023/12. El primer punt és l'aprovació de l'acta de la sessió anterior. Com podeu veure, portem un acte, encara que han hagut 4 plenos abans d'això, no ha donat temps a fer les actes, li faltarà l'acta d'aprovació de les últimes actes, la de constitució i la d'organització, que la portarem al pròxim plenari. ¿Algo que comentar sobre les actes? Res. Passem a la votació. Vots a favor? Unanimitat. El punt número 2 és l'expedient 975/2023, que és l'adhesió de l'Ajuntament de Massalfassar en el Consorci del Consell de l'Horta Valencià. Com sabem, el Consell de l'Horta Valencià és un òrgan que, entre altres funcions, dona suport a la promoció i la comercialització de diferents productes de l'horta, de representació dels seus agents de l'entitat, la cooperació entre altres territoris de naturalesa semblant, gestió de mecanismes d'intermediació de terres, i formen part d'ell pobles, quasi tots els pobles de l'Horta Nord, com el Barà de Sorells, Albuixec, Follos, la Puebla Farnals, Massamagrell, Meliana, Museros, Puçol, el Puig, entre altres. Obrim un torn de paraula. Álvaro. Bé, bona vesprada a tots, a totes, gràcies. Bé, sobre això, l'única pregunta que tenim nosaltres és saber, perquè llegint-se el BOE de Constitució i el DOC i això, hem vist que cada ajuntament ha d'aportar un percentatge en funció del seu terme municipal, saber si s'ha avaluat que ens costarà a l'Ajuntament del poble pertànyer al Consell, independentment que tinguem més beneficis que obligacions, que no tenim cap dubte sobre això, però saber si s'ha avaluat quant ens constarà. Gràcies. Gustavo. Sí, queríamos saber también de nuestro grupo político qué propuestas tenéis una vez que pertenezcamos a este consorcio. Simplemente eso. Propuestas, mejoras a nuestros agricultores y si vais a iniciar algo distinto a lo que hay actualmente. Vale, pues en quant a la valoració econòmica, no tenim una valoració com a tal de quant és el que anem a tindre que aportar, aportacions igual que fem a la mancomunitat i tal. El que sí que sabem, perquè hem parlat en altres pobles, és que el que tu dius, que beneficia més de lo que se reporta en base a subvencions, donen subvencions per arreglar camins rurals i tal, i el que hem parlat en altres pobles, però almenys jo en altres alcaldes, ens diuen que han aportat prou menys de lo que han recibit. I respecte a projectes i això, si vols comentar tu alguna cosa. Bona vesprada. En quant als projectes i les coses que tenim en marxa en qüestions d'horta, comentar-te que la idea principal és continuar en les millores que sempre s'han estat plantejant des de l'Ajuntament. Ara el que hem fet, des de la regidoria el que he fet és demanar una reunió en el regador del terme, en l'Atandaor, i veure quines són les demandes que exactament tenen ara mateixa els agricultors del terme. Entre elles ja m'han comentat la millora d'alguns camins, que n'hi hauria que actuar de manera urgent en la millora d'alguns camins, la qüestió de continuar millorant i modernitzant el sistema de reg, perquè hem de pensar que els nostres agricultors cada vegada és gent més major, que tenen moltes dificultats a l'hora de, per exemple, fer-la parar o fer qualsevol cosa. Un altre dels projectes que tenim en marxa és que l'Ajuntament passi a formar part, és un conveni que tenim damunt de la taula i estem estudiant, perquè l'Ajuntament passi a formar part dels motors de reg. D'esta manera l'Ajuntament també se reservarà la possibilitat d'utilitzar els motors de reg. Formarà part
considerem de l'agrupació de regants, entraria com a soci del motor. D'esta manera, el que estem fent, que és el que s'ha plantejat en altres pobles, tenim dues coses. Una, ajudem els agricultors en les millores en els motors. Per què? Perquè és evident que cada volta tenim menys agricultors i les millores en els motors són molt quantioses. Entonces, si l'Ajuntament ajuda una miqueta, sempre està bé. Fins ara el que s'han fet és donar subvencions, però sempre donar un pas més és important. I una altra de les qüestions, estem valorant si el fet que l'Ajuntament se reservi el dret a fer ús dels motors pot afectar o pot beneficiar a les comunitats de veïns que estan afectades per la qüestió del nivell freàtic. Sabem que en altres municipis s'ha fet, l'Ajuntament ha entrat a formar part dels motors i s'ha reservat el dret de posar-los en funcionament per a ajudar a mitigar els efectes del nivell freàtic. A nivell tècnic no ho sabem, per això estem en fase d'estudi. Entonces, quan ho tinguem clar, actuarem. Una altra de les qüestions que s'estan plantejant en matèria d'agricultura és que també estem pendent d'informe de la secretària sobre la viabilitat o no viabilitat, és la bonificació de l'IBI a tots els agricultors que aposten decididament per continuar posant en producció les seues parcel·les. Aquestes són de moment les que tenim en marxa. Ho tens? Sí, ya lo he apuntado, gracias. Vale, muchas Eso gracias. con respecto a la dinamización de la agricultura y la pervivencia, la supervivencia del agricultor. ¿Tenéis algo para desarrollar el comercio, el producto local? ¿Tenéis algo en mente? A veure, en ment, a mi m'agradaria que els agricultors tinguin la possibilitat de vendre els seus productes, que entrarem directament, que pogueren formar part del mercat i de la venda directa. Això és en moltes salvetats, perquè com estic dient, una cosa és el que a mi m'agradaria i posar-ho en funcionament i una altra cosa és la realitat i on podem arribar. Jo vull continuar treballant en aquesta línia. Volem també participar del tema del Consell de l'Horta perquè el Consell de l'Horta té assessorament en matèria d'agricultura. Jo no soc agricultor professional, jo tinc el hobby, he apostat per treballar el meu camp, però jo no sé exactament quines són, sí que les sé, és obvi, vull dir, la qüestió dels preus justos als agricultors és un eix fonamental, però aquesta competència no la té l'Ajuntament. A mi m'encantaria que l'Ajuntament pogués regular els preus dels productes i que els agricultors pogueren continuar treballant la terra, però aquesta competència no la tenim. Entonces, en aquest sentit, la intenció és adherir-se al Consell de l'Horta, que ens assessoren i veure quines mesures s'han posat en funcionament en altres pobles, quines mesures han funcionat i quines mesures poden ser òptimes per a Massalfassar. Gràcies. Passe a llegir l'acord que diu: primer, sol·licitar l'ingrés de l'Ajuntament de Massalfassar en el Consorci del Consell de l'Horta Valencià i acceptar el contingut dels seus estatuts del Consorci i les obligacions que deriven per a formar part del mateix. Segon, designar a Joan López Andreu com a consellera d'Agricultura com a representant de l'Ajuntament del Consorci del Consell Valencià de l'Horta. Tercer punt, designar a Carlos Fontestà Muñoz, consellera d'Urbanisme de l'Ajuntament de Massalfassar, com a suplent del representant de l'Ajuntament del Consorci del Consell de l'Horta. I quart punt, remitir la còpia del present acord a l'òrgan competent per al seu coneixement a efectes oportuns. Passem a la votació. Vots a favor? Unanimitat. El punt número 3 és l'expedient 942/2023, que és l'adhesió de l'Ajuntament de Massalfassar al conveni en el programa En Moviment. El programa En Moviment és un programa per a realitzar per a prescriure activitats i exercici físic orientatiu de salut des de l'atenció primària, des del nostre centre d'atenció primària. Obrim un torn de paraula. Álvaro. Bé, nosaltres este conveni per a fomentar l'activitat física de la gent jove, encara que el nom pot durar a confusió perquè pareix que tinga que veure la mobilitat sostenible, però és que estiguin en moviment i que facin activitat física i esport.
nosaltres ens pareix bé i tindreu el nostre suport. Gracias. Gustavo. Estamos de acuerdo y simplemente explicar un poco más el tema. Voy a leer un poco de qué se trata, porque también me lo preguntaron algunos vecinos y he hecho un pequeño resumen. Es una iniciativa que estará financiada con fondos de la Generalitat Valenciana y fondos europeos y permitirán que administraciones locales fomenten y promocionen la actividad del ejercicio físico logrando una sinergia en el ámbito sanitario. Su objetivo es prescribir ejercicio físico a personas con alguna enfermedad o patología crónica estabilizada por parte de los médicos de atención primaria y aparte de todo lo demás. Vale, simplemente es que me han preguntado y quería explicarlo. Vale, pues el acuerdo de adherirse al programa En Moviment, definido en el convenio suscrito entre las consellerías de Sanidad Universal y Salud Pública y Educación, Cultura y Deporte y la Federación Valenciana de Municipios y Provincias, para realizar un programa de prescripción de actividad y ejercicio físico orientado a la salud desde la atención primaria del Sistema Valenciano de Salud de los municipios de la Comunidad Valenciana, denominado En Moviment. Segundo, remitir copia del presente acuerdo al órgano competente para su conocimiento de efectos oportunos. ¿Vots a favor? Unanimidad. El punt número 4 és l'expedient 1015/2022, que és l'aprovació dels estatuts de la Mancomunitat de l'Horta Nord per a la seva adaptació a la llei 21/2018 de Mancomunitats de la Comunitat Valenciana. El día 26 de abril de 2023 se va recibir un ofici de la Mancomunitat en la que se sol·licitava l'aprovació per pleno de l'Ajuntament del projecte d'estatuts de modificació, o sigui, és necessari el vot favorable de la majoria dels membres d'esta corporació. El procediment ha sigut aprovació inicial per part del Pleno de la Mancomunitat per la majoria absoluta del número legals de vots, apertura del termini d'informació pública durant un mes en els tablons d'anuncis dels ajuntaments mancomunats i de la pròpia Mancomunitat, emissió d'informes de la Diputació Provincial i, en el seu cas, de diputacions provincials interessades del Departament del Consell en competències en matèria d'administració local, resolució per el Pleno de la Mancomunitat, en el seu cas de les al·legacions que hagin pogut haver, aprovació per els plenos dels municipis afectats per majoria absoluta del número legal de membres i publicació o modificació en el diari oficial de la Generalitat. Se ha hecho aquí también exposición pública, ¿no? Y no se han recibido tampoco alegaciones y tal. Una vez finalizat tot, pues ara el que tenim que fer és aprovar-lo per a traslladar-li a la Mancomunitat l'aprovació dels seus estatuts. Obrim un torn de paraula. Sí, sobre això en l'expedient figura l'informe de la secretària de la Mancomunitat que jo fins on entenc explica un poc quina és la modificació dels estatuts de la Mancomunitat, que és una modificació per adaptar-se a la nova llei, entenc. Parla bàsicament de qüestions organitzatives i menors, on ha de dir això està recollit en aquest article, això ha de dir això. No sé si ens podeu explicar els que esteu a la Mancomunitat si hi ha alguna cosa més o simplement així s'informe i ja està, perquè crec que l'he entès, però si ens podeu oferir un poc de llum s'agrairà. Jo tinc entès que és el que diuen en l'informe. Si esteu representats en la Mancomunitat, teniu alguna cosa que afegir? Simplement és això, és l'informe que ajusta a llei i és l'informe ixe. Sí que s'està treballant en altres àmbits ara dins de la Mancomunitat per el que és el tema de la gestió de residus i tot això, però no té, aquest tema no sé què portem. És simplement adherir-se per... Simplement un tràmit administratiu. És un tràmit a la nova normativa d'adaptació, sí. Gràcies. No, yo tengo aquí como 12 puntos, pero bueno, no, aquí está completo. Si lo quieres leer tú o lo avanzo yo. Yo lo he leído ya. Claro, que al final es el doc. Sí, un poco un resumen de todos los servicios que va a prestar la Mancomunidad, incluso temas culturales. Bueno, no crec que siga necessari llegir-lo tot, no? Vale.
Vale, pues passem a la votació. L'acord diu aprovar els estatuts de la Mancomunitat de l'Horta Nord per a la seva adaptació a la Llei 21/2018 de Mancomunitats de la Comunitat Valenciana i remitir la còpia del següent acord a la Mancomunitat de l'Horta Nord per al seu coneixement i efectes oportuns. Vots a favor? Unanimitat. El punt número 5 és l'expedient 915/2023, que és la moció per a la continuïtat en el conveni de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies en la Vora. Des de fa uns 2 anys, la Vora i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies va signar un conveni en el que ens van fixar un ADL als diversos municipis, un ADL itinerant, que ens ha fet tarees d'assessorament, a treballar conjuntament en l'ADL que tenim així en l'Ajuntament, en la tècnica de recaptació de fons europeus. Setmanalment envien un butlletí en totes les subvencions que eixen en tots els butlletins. La veritat que és un servici que ens ha ajudat prou, que ens ha paregut que ens agradaria que continuara, i per això presentem aquesta moció en apoyo a que aquest conveni se torni a signar per a reeditar-lo. Obrim un torn de paraula. Álvaro. No, bueno, així nosaltres també, òbviament, estem a favor. Estos 3 anys hem rebut personal qualificat de la Vora, sempre que hi ha hagut alguna oferta de treball. La col·laboració en la Vora ha sigut bàsica per a trobar aquestes persones i, donat que aquesta persona no figura a la plantilla de l'Ajuntament i és necessària, no tenim cap problema en subscriure aquest conveni. Moltes gràcies. Eduardo. Gustavo, estoy a favor. Vale, passem a la votació. La part dispositiva diu que l'acord sol·licitar la continuïtat del conveni de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies en la Vora, donades les causes ja estimades, i notificar els seus presents acords a la Generalitat Valenciana i a la Conselleria d'Economia i Sectors Productius i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Vots a favor? Unanimitat. El punt número 6 és l'expedient 725, que és l'aprovació del protocol de col·laboració entre l'Ajuntament de Massalfassar i l'Agència de Prevenció i Lluita contra el Fraude i la Corrupció en la Comunitat Valenciana. És un protocol que parla sobretot en l'aprovació de la Llei 2/2023 de 20 de febrer, regulada per la protecció de les persones que informen sobre infraccions normatives i la lluita contra la corrupció. S'estableix una sèrie d'obligacions per a determinar les administracions públiques, que és l'existència d'un canal de denúncia. Lo que hacemos es, nosotros instalaremos el canal de denuncia directamente en nuestra página web para cualquier persona pueda. Y otro externo, que el externo ya lo hizo la Consellería y el interno... El interno lo hace gestionar. El externo se hace a través de la Agencia Valenciana Antifraude para garantizar el anonimato de los denunciantes y todo eso. L'acord diu que és aprovar el protocol de col·laboració entre l'Ajuntament de Massalfassar i l'Agència de Prevenció i Lluita contra el Fraude i la Corrupció de la Comunitat Valenciana, facultar a l'alcaldia per a firmar quan els documents siguin necessaris per a l'efectivitat del present acord. I el tercer, remitir una còpia del present acord a l'Agència de Prevenció i Lluita contra el Fraude i la Corrupció en la Comunitat Valenciana per al seu coneixement i efectes oportuns. Obrim un torn de paraula. Álvaro. Bé, com la resta d'expedients que són adherir-se a diferents convenis i diferents protocols de col·laboració entre administracions, nosaltres evidentment estem a favor.
Clarament jo crec que avui en dia és complicat la corrupció i el frau dins dels ajuntaments pels mecanismes de control interns i externs que hi ha i bé, en qualsevol cas nosaltres també vam subscriure el Codi de Bon Govern i Bones Pràctiques quan estàvem a l'equip de govern, no som sospitosos de res i per tant, sí, clar que sí, votarem a favor d'esta col·laboració. Vale, gracias, Gustavo. También suscribimos este acuerdo y estamos a favor. Vale, pues passem a la votació. Vots a favor? Unanimitat. El punt número 8 és l'expedient 1016/2023, que és l'aprovació inicial de l'expedient de modificació de crèdit. No, el punt número 7, perdoneu, és l'expedient 1000/2023, que és el reconeixement extrajudicial de crèdits de 2022. Com podeu veure, tenim una relació de gastos de l'exercici anterior de 2022 que per un valor de 217.487 euros. Estos gastos són gastos que no han tingut cabuda en l'exercici anterior i com tots els exercicis nous se tenen que cobrir. De nou tornem a patir l'augment de subministres imprescindibles com la llum, els subministres de gas o carburants o pagaments a la Seguretat Social. Podeu veure que n'hi ha una relació de factures prou extensa. Obrim un torn de paraula. Álvaro. No, poc que dir sobre això. Sabem que passa tots els anys i passa per diferents motius. Unes factures perquè arriben tard, altres perquè se presenten tard, altres perquè entren fora del tancament de l'any econòmic, no tenen molt res que dir. És un poc sorprenent el fet que hi hagi moltes factures de subministres, però entenem també que tenim moltes punts de llum i molts llocs que pagar. Jo no trobo massa problema en este punt. Gustavo. Vale. Bueno, les factures de subministres al final és perquè tenim pressupostada una cosa, en la puja de la llum se dispara a la partida i potser quan falten 3 mesos ja no quedaven diners per a subministres. No ho dic per la quantitat, sinó de xifra o de diners, sinó de quantitat de factures de factures de setembre, d'octubre. Entenc que també tenim moltes coses, moltes llums que pagar, el col·legi, el centre cívic, el bar... Hi ha molts punts, molts quadros, molts... Vale, doncs passem a la votació. Vots a favor? Unanimitat. El punt número 8 és l'expedient 1016/2023, que és l'aprovació inicial de l'expedient de modificació de crèdits número 12/2023, pressupost en vigor en la modalitat de suplement de crèdits i financiació a càrrec del romanent líquid de tesoreria resultant de la liquidació del tercer exercici. És la modificació de crèdit que ve del romanent per a poder fer front als pagos que acabem d'aprovar en el punt anterior. Obrim un torn de paraula. Álvaro. No, que una cosa de l'altra. Una cosa de l'altra, correcte. Gustavo. Vale, doncs passem a la votació. Vots a favor? Unanimitat. El punt número 9 és l'expedient 1009/2023, que és l'adhesió de l'Ajuntament de Massalussar a la tarifa simplificada creada a l'emparo de lo disposat en el conveni subscrit entre la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i la Societat General d'Autors, d'Editors de l'entitat de gestió de drets de propietats, que és de l'ASGAE, el dia 10 d'abril de 2020. Bueno, això sol simplement explicar què és, que s'anem a adherir a una tarifa simplificada que podem adherir-se per ser municipi de menys de 3.000 habitants. En l'any 2022 va facturar l'ASGAE 5.000 euros i aquesta tarifa simplificada
serà de 2.020 euros, fem els espectacles que fem. O sigui, és una tarifa plana que ens va fer ahorrar-se una quantitat important de diners. Obrim un torn de paraula. Bueno, ens pareix bé, lògicament, no? Perquè quan ja t'has gastat molts diners i arriba el de l'ESGAE i diguem que encara has de pagar-li encara més, tot te sorprèn. No sé si aquesta tarifa plana és nova, perquè fins ara no la coneixíem i quan ha vingut alguna vegada el representant, a mi almenys no s'ho va comentar, però benvinguda, sí. No és nova, el conveni és de 2010, però com tu dius, a mi el representant en ningú moment m'ho havia comentat tampoc. Hasta l'última reunió que vam tindre l'altre dia, que estava Nieves, l'abogada i tal, i mos ho va comentar. Entonces, digamos, pues adherimos. Pues todo lo que suponga reducción del gasto nos parece correcto. Moltes gràcies. Vale, passem a la votació. Vots a favor? Unanimitat. Vale, que senyora, va pelant la cosa. El punt número 10 és l'expedient 255/2019, que és la cancel·lació de la garantia definitiva del contracte de concessió de serveis de l'Escoleta Municipal de Massalfassar, constituïda per la Casa Rosa Escoles Infantils SLU, Escola Infantil Carboneret SL, UT, tal. Bueno, això és, no sé si recordeu que a meitat d'any van canviar el nom de la societat, de l'Escoleta Infantil, i el que anem a fer és tornar-li la garantia que donaren en el nom de la primera societat. La segona societat va fer una altra garantia, ara anem a tornar els 15.000 euros de la primera societat. Obrim un torn de paraula. No, vale. Jo és que quan vaig obrint pestanyes se'm queda penjat l'ordenador i no sabia en què consistia aquest punt, ho acabes d'explicar, no hi ha res més que dir. Gustavo? Nada que agregar. Vale. Passem a la votació. Vots a favor? Unanimitat. El punt número 11 és l'expedient 1047/2023, que és la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres. Les bonificacions potestatives, se pot fer una bonificació d'hasta el 95% a favor de les construccions, instal·lacions o obres que siguen declarades d'especial interès o utilitat municipal per concurrir circumstàncies socials, culturals, històriques, artístiques o tal. I principalment duem esta modificació de l'ordenança per el tema dels cables de darrere del polideportiu que va fer l'obra Iberdrola, i per el tema que van a sufragar ells tot el cost de l'obra, que ens costa a nosaltres 0 euros, ja que la llei ens diu que per obres d'interès especial o utilitat municipal es pugui fer una deducció d'aquest impost fins al 95%, entenem que devem de fer-li-lo i cobrar-li el 5% de la bonificació de la quota. Obrim un torn de paraula. Álvaro. Bueno, obviamente nos parece positivo, ya llevamos un tiempo además bonificando el ICIO a los particulares que ponen instalaciones fotovoltaicas, pero no sé si la consulta sería para el concejal de sostenibilidad. Esto nos parece insuficiente, sobre todo para los particulares que están haciendo inversiones que oscilan entre 6 y 15.000 euros. En la anterior etapa de gobierno, uno de los proyectos que teníamos en camino era estudiar la exención o la bonificación del IBI. Creo que es importante que los particulares que hagan este esfuerzo no solo se les bonifique el pequeño impuesto de obra, sino que también se les pueda bonificar el IBI de manera que se fomente más la utilización de esta energía renovable. Entonces, la consulta es si tenéis eso en cartera y en qué plazos os estáis moviendo. Gracias. Vale. Simplement, Ramon, comentar-te que esta modificació de l'ordenança de l'ICIO s'ha plantejat més en els termes que ha explicat Higinio. És a dir, quan
bueno, això ho ha gestionat Robert, però no passa res, t'ho contesté jo. Quan se té la reunió en Iberdrola per a tractar el tema de la retirada dels cables d'alta tensió, Iberdrola demana que, com a mínim, ja que van assumir ells els costs de l'obra, que menys que bonificar-los l'impost. Entonces, per això es fa aquesta modificació. Dicho esto, la pregunta que tu m'has fet, si ho tenim en cartera, de fet, era una de les propostes que compartim l'equip de govern, compartim amb vosaltres i que també des de Compromís volíem portar-ho ja en la passada legislatura. Aleshores, jo espero, i jo penso que és positiu, i espero que en el pròxim ple ordinari puguem portar ja, com a mínim, això mitjanament, perquè jo sé que n'hi ha una moció redactada de l'Ajuntament i nosaltres des de Compromís també tenim la nostra moció i és pareja, vull dir, cap problema. I totalment d'acord amb tu. Gustavo? Vale, pues passem a la votació. Vots a favor? Unanimitat. El punt número 12 és l'expedient 1435/2021, que és l'aprovació de la segona acta de preus contradictoris de l'obra per a la construcció d'un carril bici en la via de servei en la Gombalda, CV32, per a enllaçar la CV300 en la V21. Pues de nou, en el carril bici ens topem en un altre problema. Estava previst col·locar un semàforo per al pas subterrani i, com diu en l'acta de preus contradictoris el tècnic, que explica: estudiando el recorrido de los vehículos agrícolas, el semáforo previsto con el tráfico con sentidos reversibles en un solo carril para el paso inferior precisa una detención estimada de 4 minutos y 15 segundos, lo que va a generar un punto negro con posible responsabilidad patrimonial e incomodidad para los usuarios. Ir a la solución de un solo, lo que proposa es anar a la solució d'un sol sentido permanente en el paso inferior, en esta línea, en lo que prevé el plan especial aprobado y coincide con los objetivos compartidos en el área de medio ambiente de la Diputación de Valencia. Una vez estudiado en profundidad, se ve prácticamente inviable la colocación de semáforos en el sentido que puedan garantizar la seguridad al 100% de lo que procede a materializar la propuesta del plan especial y mantener un sentido de circulación en la subida del paso inferior. Obrim un torn de paraula. Álvaro. Sí, sobre això recorde que vam tindre una reunió en l'antiga directora general d'Obres Públiques, Rosa Obrer, o el nom que fora tècnicament Gesina, en l'arquitecte de l'Ajuntament i en un tècnic de la Conselleria, i ells ens van... Jo vaig proposar fer el carril bici amb un altre caixó paral·lel al que hi ha. Em digueren que això no ho contemplaven d'una manera perquè no entrava dins la seva política de mobilitat, però sí que veien el tema del semàfor. Tenint habilitat només un carril per al carril bici, un dels dos trams de la calçada per al carril bici i peatonal, els 4 minuts d'estada parats de creuar el túnel, no sé com, no soc aquí per a dir que no al tècnic, però no m'eix d'una manera, perquè no n'hi ha cap semàfor del món que duri 4 minuts. I entenc que hi ha de moltes maneres. Hi ha sensors com els que poden posar, com els que veiem a l'avinguda de l'Oscar Ibáñez quan passem al tràfic. Jo entenc que solució sobre això hi ha, sobretot perquè els agricultors no estan ni massa contents ni sobretot informats. Un dia vas i està el túnel tallat, altre dia se pot passar, altre dia està tapat la senyal de tràfic en una bolsa de basura, altre dia sí que pots passar. Sobre això no tenim massa informació, tampoc s'ha explicat ni en Mandos, ni en Facebook, ni de manera oficial per l'Ajuntament. I també m'agradaria saber quina és la postura de Compromís en això, perquè l'anterior legislatura va votar en contra de les actes de preus contradictoris
i ara tenim altra vegada uns preus contradictoris. No sé quina és la postura de Compromís sobre això. I bé, nosaltres en aquest punt s'abstindrem. Bueno, jo simplement per aclarir que és una obra que ve de 2018, que han passat 3 alcaldes diferents per aquesta obra. Jo en 2019, com a consellera en l'oposició, vaig criticar este tipus de pas, sense semàforos i tal. Com a alcalde he de fer fins a última hora que si tenia que ficar un semàforo. Ara m'he trobat en què el tècnic me diu que no vaig a ser jo tampoc la persona que per damunt d'un tècnic diga anem a fer-ho així o anem a fer-ho així, perquè en el moment passarà alguna cosa, al final el responsable seria jo. Per mi la millor solució no és esta tampoc. M'agradaria també, encara no s'han ficat les plaques, però la idea és que l'ús per el pas subterrani siga per a tant com a vianants com a ciclistes i que es pugui compartir en vehicles agrícoles que puguen anar i tornar per a molestar el menys possible als propietaris dels camps de l'altra banda del túnel. I res, que com dic, per mi ni crec que és la millor solució, ni per mi ni pels usuaris ni per tal, però al final és algo que hem tingut que les coses venen com venen i en aquest projecte saps que moltes vegades han vingut les coses i han tingut que prendre decisions en el moment de canviar això per l'altre, igual que en la primera acta de preus contradictoris canviarem la cera per els bordillos perquè era millor, perquè tal, per el tema dels preus. Al final és una obra que ha anat una cosa darrere de l'altra. Com dic, per mi no és la millor solució, però és la que tenim que adoptar fins al moment. Permet-me un incís. Aquesta via és una via de servei que està feta per definició paral·lela a una via d'alta velocitat per anar servei als usuaris dels camps, com tu has dit. Si es llevem i si han d'anar a passar a la crida de Palles o han d'anar per l'autovia rotonda, perquè som conscients que no tots els llauradors tenen vehicles agrícoles, molts treballen els camps en furgones, en vehicles particulars, no tenen tots tractors ni mules i a ells els hem de donar una solució, perquè estem així per donar solucions, no per crear problemes, no? Sí. En general, no? Tots. I si llevem una part d'aquest ús, la via de servei deixa de donar servei. Aleshores, jo te dic, segurament hi ha solucions, jo dels 4 minuts no ho veig de ninguna de les maneres. Si aquesta solució no és, hem de buscar una altra, entenc. Correcte, sí, el que t'he dit també és que l'obra també tenim que acabar-la, l'home que està fent l'obra té que acabar-la, anem a acabar-la i després a veure què fem. Perquè al final la proposta del semàforo a mi me pareixia bona, a tots li pareixia bona i, com te dic, a última hora el tècnic me ve i me diu que és 4 minuts i que tal, i que era perillós i que n'hi havia que canviar-ho, doncs jo no vaig estar per damunt de lo que diga el tècnic. Que després d'acabar l'obra intentar pegar-li una volta i a veure de quina forma se li pot donar el servei que hauria d'estar donant aquesta via, doncs sí, m'agradaria trobar la solució. Mentrestant, que puguem passar vehicles agrícoles per no llevar-los els serveis a vehicles que sí que van a 10 per hora o això, i seria més costós eixir a la Gombalda, arribar fins a la rotonda i tornar, que al final poden ser 500 metres més. Fer-los en un cotxe o una furgoneta tampoc crec que siga de moment una cosa molt costosa per a l'agricultor. Però bueno, acabarem l'obra i després a veure fins on podem arribar. Vale, per al·lusions... A veure, te contesto en nom de Compromís. Evidentment, el carril bici que ens troba el Compromís no és el carril bici que nosaltres esperàvem, això és evident. El que passa és que, com ha dit Higinio, l'obra s'ha de acabar i aleshores hem d'intentar subsanar els problemes que estan ocorrent. Sí que estàvem parlant abans, tant Joan com... estàvem uns quants allí i hem parlat un poc del tema dels llauradors, que evidentment a nosaltres ens preocupa, igual que a vosaltres, el fet que per ahir no se pugui passar els sols vehicles agrícoles. Però se podrien crear altres sistemes de poder passar, és qüestió d'estudiar-ho, de parlar-ho amb els llauradors, d'estudiar les seves necessitats, de parlar-ho amb els tècnics, inclús amb la policia local. Això és el plantejament que nosaltres teníem perquè també tenim els nostres dubtes, però
hem de portar-lo endavant i això és el que en tenim ara. ¿Vale? Gràcies. Vale. Gustavo. Desde luego que no, ya encontramos todo hecho cuando empezamos en esto y no es el carril bici más adecuado, no creo yo. Y como ciclista aficionado tampoco lo uso. No es de lo más seguro y aún por encima está quitando la viabilidad a una vía de servicio. Entonces, no sé, habría que estudiar otras alternativas, creo yo, no sé. Como dice Sí, eso Amparo, es lo que hay que mirar otra solución. Yo creo que, no sé, una vez que finalicen las obras, como dices tú, que al final yo creo que excepto lo que es el punto negro este del túnel, lo que es el trazado del carril bici sí que es algo más seguro de lo que era antes, que iba la gente por el arcén, por el lado de la acequia y tal. Pero bueno, en definitiva, tenemos la cuestión es el punto negro este, que ha sido el punto negro yo creo que desde 2018 cuando se empezó esto. La solución no la tenemos todavía, el que la tenga... hay que darle una vuelta. Hay que darle una vuelta y preguntar un poco a la gente y a los agrícolas también. Vale, pues passem a la votació. Vots a favor? 6, 7. Vots en contra? Abstencions? 4. El punt número 13 és l'expedient 994/2023, que és l'aprovació del Pla d'actuació municipal frente a riesgos d'inundacions en Massalfassar. És un pla que hemos ha redactat la Diputació de València i res, el porten redactant-lo des de fa més o menys un any, ha arribat ja a l'Ajuntament i ara és el moment de la seva aprovació. Obrim un torn de paraula. Álvaro. Bueno, a mí en este cas em passa com en l'anterior, se me queda pensant l'ordenador penjat, no he pogut consultar-lo, no he pogut veure'l, no tinc element de judici, per tant s'abstindrem i ja està. Gustavo. No tengo documentación, tengo que hablar con unos vecinos, tengo que documentarme más y como desconozco este punto, me abstendré también. Bueno, simplemente por informar un poco, que Massalfassar cuenta con un plan de emergencia ya aprobado en 2013 y homologado, y faltaba por aprobar el de riesgos sísmicos y el de inundaciones. Se puso en contacto, nos hará un año más o menos, la Diputación de Valencia con nosotros. Ha estado en contacto para redactarlo con policía local y varios agentes funcionarios del ayuntamiento. Y nada más, una vez lo han tenido ya preparado, tenemos ya el plan de riesgos de inundaciones, que sí que donde más peligrosidad tenemos en cuanto a inundaciones y tal, es donde está más enfocado y previsto el plan, es en el polígono industrial del Mediterráneo. Simplemente es la aprobación inicial del plan i ja està. Passem a la votació. Vots a favor? 7 vots a favor. Abstencions? 4 abstencions. Pues passem a l'activitat de control, que és el punt número 14, que és donar compte de les resolucions d'alcaldies des de l'últim plenari. Teniu alguna cosa que comentar d'alguna resolució? Eduardo. El punt número 15, donar compte dels pagaments realitzats des de l'últim ple. Algo de factures? Vale. I per a finalitzar, pregs i preguntes. Algo que comentar? Álvaro? Eduardo. Ay, Eduardo, Gustavo, perdona. Lo tienes grabado ahí, Lo he dicho 3 veces. Lo tienes grabado. Sí, sí. Pues nada, simplemente una duda al concejal de deporte, porque los vecinos me han abordado en las últimas semanas. Perdona, Natacha. Y me preguntan cómo se van a gestionar las zonas deportivas, no tanto el frontón, sino la pista de tenis, porque hay mucha afición al tenis, hay solo una pista, y querían saber cómo se iba a gestionar, qué organigrama hay, cómo se reservarían las pistas, qué pensáis hacer al respecto.
Pues a ver, el sistema es el mismo que se ha ido haciendo durante los años que he estado yo, por lo menos con la concejalía. Se hace un cronograma y se distribuye por las asociaciones, porque al final las actividades, sabes que van dirigidas por las asociaciones y ellos se coordinan. Hay unos días asignados para la unión, que lleva lo que son más niños, que es más tenis genérico, y luego otros días que es más tecnificación, que es para que lo lleva Pedro, que es match ball, y es otra asociación. Y luego el tiempo restante está disponible para personas que no están dentro de las asociaciones. Normalmente el horario, si no hay una competición, un torneo o lo que sea, el horario más disponible está el fin de semana, porque entre semana es cuando hacen las actividades extraescolares. Entonces, de todas formas, hay una tabla donde vienen todos los horarios, por si quieres tenerlo, me lo pides cualquier día, yo te saco el cuadrante que tenemos, ¿vale? Con todos los espacios municipales y las actividades, ¿vale? Muy bien, gracias. Bé, nosaltres teníem diverses preguntes sobre els projectes que estan en marxa. Uno és les obres de la coberta de la pista poliesportiva, saber en quina fase se troba, perquè hem vist que han asfaltat i han pintat. Entenc que falta les porteries i alguna cosa més. També saber què va passar en la sala de rehabilitació de gimnàsia que teníem sanitat i que també crec que estava parada, perquè crec que va renunciar l'empresa. I després, com a prec, també com a usuari de la piscina i comentaris que fa la gent, les cadires que hi ha a la piscina són prou velles. Ja no et parla que se'n posen més, però sí almenys que substituir-les per algunes més noves, perquè algunes estan prou trencades i prou deteriorades. Anava a preguntar per el túnel, però ja sabem que ja existe el tema. Sobre el tema de la coberta, ja t'han contestat, lo de fisioteràpia. Avui justament la secretària ha parlat en la tècnic, que portarem un temps darrere d'ella. Si puedes explicar más o menos lo que falta. Tiene que modificar el proyecto. Entonces cuando lo modifique lo mandaremos a la Diputación y lo volveremos a licitar. Se tiene que tornar a licitar. El contrato por incumplimiento, se les han puesto penalidades, se les ha incautado la garantía y ahora estamos con la modificación del proyecto. Pero, ¿modificar el proyecto por qué? Porque se ha ejecutado, el presupuesto eran 140.000 y se han ejecutado 12. Entonces, claro, esas partidas que se han ejecutado hay que quitarlas y lo tiene que hacer ella, ni Pablo ni nadie. Entonces, tiene que hacer una adenda al proyecto, lo mandaremos a Diputación y cuando nos lo informe lo volveremos a licitar. Vale. I en quant al prec de les cadires de la piscina, t'agarra el guant perquè també m'havien comentat alguna cosa sobre el tema. Vale, pues... Una última cosa, només. L'altre dia Compromís va cridar a Levante per a parlar de les factures i dels calaixos i això, no? Només dir-li a Compromís, dels 4 regidors que hi ha en aquesta legislatura, 2 ja estaven en l'anterior, i igual que han passat avui les factures per el Pleno, totes les factures de festes de l'any passat, en setembre, passarem per el Pleno, i en octubre i en novembre els que han anat pujant o entrant, i ningú va preguntar res, i òbviament les factures, i quan se va preguntar se va contestar. Les factures, òbviament, l'equip de govern les coneixia, les sabia, i per això som encara que siguin diferents, som una coalició, igual que vostès també ho són, no n'hi ha més. Les factures no estaven en els calaixos amagades, no han tingut que anar buscant factures perquè estaven en el primer calaix del despatx i estaven ahí corresponent als contractes que hi havia, no n'hi havia res que amagar. A veure, no és cert que no t'has que hem preguntat els meus companys, a mi la informació que tinc jo no estava així, però sí que he estat moltes vegades en reunits previ a plenaris i sí que aquest tema sí que se va tractar i me consta que vos varen preguntar diverses vegades per factures concretes i no se'ls va contestar mai. No vaig entrar en detalls perquè jo en aquesta legislatura anterior no he estat, jo vull contar a partir d'ara.
I respecte a la nota de premsa que ha eixit, tu saps que això ja es va parlar així en el mateix plenari. Se va comentar el tema de la partida de festes, la quantitat tan desbordant de pressupost que s'havia consumit, ho vaig justificar, però nosaltres vam considerar oportú notificar-ho a premsa i pensé que, igual que tu notificares el tema del salari dels diferents regidors, nosaltres estàvem en el dret també de manifestar això. Pense que no hi havia altra cosa allí. Sí que he revisat totes les factures de festes i n'hi ha coses sorprenents, Álvaro, sincerament. Però bueno, espero que això a poc a poc se vagi subsanant, perquè n'hi ha factures, moltíssimes factures dedicades a publicitat de festes. Jo no sé si això verdaderament és útil per al poble, no ho és. És que n'hi ha moltes coses que podríem estar parlant i discutint, però jo pense que no és el moment ara tampoc. Si vols, ens sentem i ho mirem com vulguis. Moltíssimes gràcies. Respecte a això, sí que vull aclarir, jo he estat ara mirant també les que hi havia ara, que també són del primer trimestre, n'hi ha algunes que no són de festes, però estan afegits a festes, això és una qüestió administrativa, jo no tinc res a dir, i l'altra cosa crec que allà està en part, que ha preguntat diverses vegades, i quan no ho he sabut, li he tocat l'endemà, les he buscat, li he demostrat, vull dir, les preguntes que se m'ha fet a mi com a regidor de festes sobre qüestions de festes, procure saber què és la meva àrea, i si no ho he sabut, l'endemà mateix, igual que estàs allí, pots dir-ho, li he tocat i li he informat d'allò que devia informar-li. Bueno, simplement que estem en una legislatura nova, comencem de bell nou i aleshores és això, la gestió que se feu anterior, vostès estaran contents i satisfets en ella o no, nosaltres d'ara endavant procurarem estar satisfets de la nostra gestió. Que en el último pleno no quedó registrado y me han preguntado también qué se comentó con respecto al ataque verbal que sufrimos mi grupo político en la última pegada de carteles. Simplemente decirle a los vecinos que he conseguido el apoyo de todos los grupos políticos del pueblo y el completo rechazo a cualquier acto violento, verbal, para con cualquier concejal y cualquier persona del pueblo. Simplemente eso, que me preguntaron y así llegó a todas las partes y evitamos más incidios de este tipo. ¿Vale? Gracias. Correcto, como comenté también en el pleno anterior, total apoyo y en contra de este tipo de actos, por supuesto. Quan són les... Bueno, no, acabem. Ya cerramos ya. Bueno, ruegos y preguntas. Y ruegos y preguntas por parte del público. No, bueno, dentro del... Sí. Vale, pues no acabes emisión. Sí, a ver. Vamos ahí con un desorden que no... Por no dejar nada atrás, ¿vale? Y otra vez en relación a cuando se juraron los cargos, el Grupo Compromís utilizó una fórmula, primero por imperativo legal, luego hicieron una alusión a una especie de objetivo de defensa de la lengua o no sé qué. Yo imagino que están ustedes satisfechos de las noticias que están llegando, ¿no? Desde la Generalitat se va a aprobar la ley de señas de identidad del valenciano. Saben que es una ley que se derogó con el gobierno de Ximo Puig y que el objetivo es proteger los valores, costumbres, tradiciones de la lengua, tradiciones de la comunidad y sobre todo la lengua. Imagino que han celebrado, que esto lo celebran con nosotros y me pregunto si la orientación a la que se referían era esta. Muchas gracias. Te contesté jo en nom de Compromís, ¿vale? En primer lloc no vàrem jurar per imperatiu legal, vàrem dir que acord a la llei. No pense que és el mateix, però pense que és una fórmula un poc més d'això. I respecte als drets lingüístics, espero que la nostra llengua se defense en tots els llocs, en la Generalitat, en l'Ajuntament, en tots els puestos. Per a defensar-la, la millor forma és utilitzar-la, Ramon, no n'hi ha altra forma de fer-ho. Gràcies.